s'ha cansat propia. La confirmació és un dels tres sagraments de l'iniciació cristiana. El vicari general de Mallorca, Monsenyor Rafael Humbert, presideix aquesta assemblea, dintre la qual, i pel sagrament de la confirmació, l'Esperit Sant que ja habita en els cors dels patriats el serà impost amb més plenitud per fer-los arribar a la maduresa cristiana. Renova la nostra fe a la presència d'aquest Esperit enmig nostre i disposa'n-nos a rebre tant els que seran confirmats com els que, havent rebut ja aquest sagrament, esperen un bé de la seva gràcia. Posem-ho en tres i comencem la nostra celebració tot cantant l'Esperit de Déu. Del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Que la gràcia de nostre Senyor Jesucrist, l'amor de Déu Pare i el do de l'Esperit Sant siguin amb tots vosaltres. I amb el vostre Esperit. Molt bones tardes, molt bon capvespre a tots. Benvinguts en aquesta celebració, la festa de l'Esperit, que serà vessada damunt d'aquests 20 joves i al·lotes, que després d'un temps de preparació, per uns molt llarg, que arrenca ja de quan se preparava amb l'escollida de comunió, per altres no tant, però igualment intens, estan disposats avui a obrir-se en aquesta Déu que s'amor, que ve damunt d'ells en l'Esperit Sant. Tots nosaltres les volem acompanyar amb molta d'alegria. Sabem que s'han preparat amb molta d'il·lusió, que han posat tot el seu cor, que han emprat tots els mitjans perquè tot això fos una gran realitat, inclús tots els mitjans a l'abast que de la mà de l'Eugeni se diuen també tecnologia darrere. Tot això ens ajuda precisament a poder rebre aquest esperit en tota garantia. La meva salutació especialisme, el vostre rector, el Sant Antoni, l'Eugeni, vicari, a tots els que ens han de confirmar, en els seus catequistes especialment, en els pares, padrins de confirmació i a tots els que ens heu reunit en aquesta església en aquest moment tan important i decisiu per acompanyar aquesta opció que fan aquests joves i aquests adolescents de seguir-nos. Anem a començar la nostra celebració fent un moment de silenci. Davant Déu, reconeguem la nostra feblesa, reconeguem que necessitem sempre la seva força i el seu perdó. Senyor Jesús, vos que ressuscitat entre els morts, sou vida per a tots els que vos segueixen, Crist, teniu pietat. Crist, teniu pietat. Senyor Jesús, vos que mos enviau el vostre mateix esperit per fer-nos fills de Déu i testimonis del vostre amor. Thank you.
concediu-nos, o Déu omnipotent i misericordiós, que l'Esperit Sant vengui a habitar la nostra ànima i ens faci temple de la seva glòria. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre fill, que en vos viu i reina en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. La lectura de la paraula de Déu. Les paraules dels apòstols i els profetes, les paraules de Jesucrist mateix a l'Evangeli, són sempre llum per a nosaltres. I per això avui, en aquesta festa, volem prestar-hi especial atenció, per deixar que penetrin dins nostre i ens vagin fent viure ben a fons la vida nova de l'Esperit, amb fe i amb actitud de pregària, escoltem la paraula de Déu. Durant la celebració de l'Iada de Pentecostes, es trobaven tots junts a un mateix lloc, quan de cop se sentia venir del cel un so com si com a girar una ventada violenta, i omplir tota la casa on es trobaven asseguts. Llavors se'ls aparegueren com unes llengües de foc, que es distribuïren i es posaren damunt cada un d'ells. Tots quedaren plens de l'Esperit Sant i començaren a expressar-se en diversos llenguatges, tal com l'Esperit els concedia parlar. Residien a Jerusalem, jueus, piadosos, provinents de totes les nacionalitats que hi ha davall el cel. Quan se sentia aquell so, la gent hi anà i quedaren desconcertats, perquè cadascú es sentia parlar a la seva pròpia llengua. Estranyats i fora de si deien, no són galileus tots aquells que parlen? Doncs, com és que cadascú de nosaltres el sentim a la nostra llengua materna? Entre nosaltres hi ha parts, medes i elamites, hi ha residents a Mesopotàmia, en els països de jueus i de Capadòcia, al Pont i a l'Àsia, a Frígia i a Pamfília, a Egipte i a la regió de Líbia, de vora Sirena. Hi ha forasters de Roma, hi ha judeus i prosèlit, hi ha cretens i àrabs, però tots nosaltres els sentim proclamar les grandeses de Déu, a les nostres pròpies llengües. Paraula de Déu. Primera carta de Sant Pau als cristians de Corint. Germans, ningú pot confessar que Jesús és el Senyor, sinó és per un do de l'Esperit Sant. Els dons que reben són diversos, però l'Esperit que es distribueix és un. Són diversos els serveis, però és un el Senyor a qui servim. Són diversos els miracles, però tots són obra d'un sol Déu, que es fa valència de cadascun de nosaltres. Les manifestacions de l'Esperit, distribuïdes a cadascú, són en bé de tots, perquè Crist és el cos, és com el cos humà. És un, encara que tingui molts de membres, ja que tots els membres, encara que siguin molts, formen un sol cos. Tots nosaltres, jueus o grecs, esclaus o lliures, hem estat batiats en un sol Esperit, per formar un sol cos, i a tots ens ha estat donat com a beguda el mateix Esperit. Paraula de Déu. S'alegraren de veure el Senyor. Jesús els torna a dir, pau a vosaltres. Com el Pare m'ha enviat a mi, també jo vos envio a vosaltres. Llavors, a l'anar damunt ells, i les dic, rebeu l'Esperit Sant. A tots aquells qui perdonareu els pecats, els queden perdonats, però mentre no els perdoneu, quedaran sense perdó.
Paraula del Senyor. Ells van encetar el camí cristià del seu autisme, però ara, coneixem més fondament el que aquest camí significa, volen rebre la gratitud de la força de Déu que la confirmació significa. Per això vos el presentar i vos demanar que me'l vulgui posar en les mans i ungir-los amb l'oli sant, perquè siguin plenament testimonis de Jesucrist i membres de l'Església. Els joves que vos presentat per a ser confirmats són ells. Aina Bernat, Antonieta Carrozzo, Xisca Cabot, Aina Costa, Xisco França, Mateu Jaume, Laura Leonor Matei, Núria Martí, Juanjo Millán, Josep Vicent Mudel, Aina Nadal, Marta Pol, Joan Reynés, Sebastià Reynés, Ani Roig, Marc Rosselló, Maria Antònia Sabater, Margalida Sabater, Maria Tugores, Aniceta Guides. Benvolguts amics i amigues que avui rebreu el sagrament des de continuació i tots els que estan aquí presents acompanyant-nos. El primer de tot que avui dia és que per mi és un honor i un privilegi poder assistir a aquesta celebració i com a ministre donar-vos a través de l'oració i de les paraules adients d'aquest esperit de Jesús que vos heu preparat per rebre durant tant de temps. Me consta que alguns des de fa molt d'anys que han seguit tot un itinerari, tot un camí preciós que avui de qualque manera culmina però ha de continuar amb aquesta recepció del sacrament. Mirau, estàu a punt de viure, i això en sou ben conscients, un moment clar, un moment decisiu dins la vostra vida com a cristians. Avui, davant d'aquesta comunitat, vosaltres voleu confirmar la vostra fe. La mateixa fe que anys enrere vareu rebre el dia del vostre baptisme. Segurament no la recordeu perquè m'imagino que el vareu rebre quan éreu molt petits. En aquella ocasió, els vostres pares i padrins vos dugueren a l'Església per rebre aquesta vida nova de Déu mitjançant l'aigua del baptisme. Ells se varen comprometre a fer créixer aquesta fe dins vosaltres, cuidar-la, a fi que, com una petita llavora, tenàs congriant-se i anàs desenvolupant-se fins a l'edat segura. Aquell dia, permeteu-me que vos ho digui d'aquesta manera, jo crec que el bon Déu vos va abraçar a tots i cada un de vosaltres amb aquelles immenses mans de pare que té i amb una pesada tendra i efusiva vos va dir: tu ets el meu fill. Jo te dono el meu amor més gran. Entra a formar part de la meva família, la família d'aquells que s'estimen, d'aquells que m'estimen, d'aquells que se senten estimats, d'aquells que volen estimar. Què creu? Digue-li qualque cosa semblant en això. El baptisme és aquesta abraçada de Déu i aquesta entrada dins la comunitat cristiana. Aleshores, en el vostre cor hi quedava sembrada aquesta petita llavor que amb el temps havia de donar fruit, amb el temps i amb l'ajuda de la comunitat cristiana i de tots aquells responsables de la vostra educació. Però ara va el moment en què aquella fe, vosaltres, presents aquí, vosaltres dins, d'una forma, i fixeu-vos en aquests adjectius, conscient, lliure i responsable, voleu dir públicament que aquella fe que varen sembrar dins el vostre cor a través del baptisme ha donat el seu fruit. I fixeu-vos que dic d'una forma conscient, perquè ara sou conscients, no ve en el moment del baptisme, d'una forma lliure. M'imagino que ningú vos empeny. No vol dir que fos així, supos que no és així naturalment. És una opció lliure que vosaltres feis. Jo he pogut veure també de vostres escrits que sí, que voleu confirmar-vos perquè creus, malgrat les dificultats i els dubtes que pogueu tenir, que els tenim tots. Això no m'ho ha de fer por. Dubtant tots. Però en els fons vos fiar. I se fa això, fiar-se.
i d'una manera responsable, perquè nosaltres sabem que es creure, se fa, es creixer, se fa, suposa, no just un moment puntual dins la vida, sinó que se tracta de seguir creixent. No podem quedar a la data de la primera comunió ni a la data de la confirmació com a cristians, sinó que hem d'anar creixent, per tant, responsable d'aquesta. I avui vol dir públicament davant tota aquesta comunitat que vosaltres acuïu aquest gran do, aquest gran regal que Déu vos fa, que és l'esperit, que és la seva força, que és la seva presència, que és el seu impuls dins la vostra vida, el voleu acuir i li voleu ser fidels. Voleu dir a Jesús, aquest que heu conegut, que estimau i que cada dia fareu més per estimar-lo i conèixer-lo, li voleu dir un sí generós, un sí compromès i sobretot un sí alegre. Perquè ser cristians va unit sempre, malgrat algun pensament, al contrari, en celebrim. S'alegria i la dignitat de creure i de tenir fe. Avui, per tant, per la confirmació, vosaltres voleu viure com a cristians. No voleu ser cristians junt de nom. Mirau, n'hi ha molts que són batiats, que estan inscrits en el llibre de batismes, però que no viuen com a cristians. Que la seva manera d'actuar i de parlar i de viure no s'assembla res a el que Jesús mos va dir. Vosaltres, a través d'aquest sacrament, voleu tornar-vos a viure com a cristians. Voleu demostrar la vostra vida, les vostres paraules, que creix i que sou seguidors de Jesús. Què significa ser cristià? En poquetes paraules. A ser cristià vol dir, simplement, viure d'una determinada manera. Viure un determinat estil. N'hi ha dins el món, dins la nostra societat, que el seu estil de viure és acaparar tot el que puguin, tenir el més del pes que puguin, el més béns que puguin, encara que hagin de trepitjar i passar per damunt dels altres, s'obliden de germans i van a l'oceà. És un estil. Altres inclús tenen un estil de vida que fa mal. Imagineu-vos tots aquesta gent que ven droga i que fa tant de mal a la societat. Un altre estil de vida. No són estils que duguin a la felicitat, encara que momentàniament ho pugui aparèixer. Nosaltres hem escollit l'estil de vida de Jesús de Nazaret. I aquest estil té dues cosetes bàsiques importants per a mi. Jesús va ser una persona, un home per nosaltres, fill de Déu, que va viure íntimament unit a Déu, el seu pare. Va estar sempre disposat a escoltar-lo. Va estar sempre disposat a fer la seva voluntat. El va escoltar, se retirava a les muntanyes vespres i estava pregant i estava escoltant el seu pare per demanar-li llum que com a home necessitava per portar endavant tot aquell missatge que havia de transmetre al món. Aquesta unió íntima amb el pare li donava força i coratge per seguir endavant. Per això nosaltres, quan mirem Jesús, sabem que és Déu Pare que a través d'ell mos parla. I quan llegim l'Evangeli tenim la paraula definitiva, la darrera, la bona, per dir-ho de qualsevol manera. En Jesús nosaltres coneixem quina és la voluntat de Déu. Per tant, primera cosa, si volem ser cristians, és escoltar a Jesús, que és escoltar Déu, Déu Pare. Escoltar-lo, conèixer-lo, estimar-lo, parlar amb ell, tenir intimitat amb ell com en tenim els seus amics, fer un bloc constant amb ell de contacte per entendre-nos amb ell. I això és important per la nostra vida com a cristians. Però també Jesús fa una altra cosa. No solament mira cap al cor, sinó que mira també cap als germans. I se fixa especialment amb aquells que ho passen més malament, els seus més pobres, els seus més necessitats. Sant Pere, el dia de Pentecostés, quan ja per la força de l'Espírit li havia fugit la por, va sortir a predicar i a parlar i va dir, vosaltres, aquest que ho mor damunt la creu, el seu gos Pere, aquell que s'atencava i que tenia por, va fugir, que el va negar davant d'una criada, aquell que vosaltres ho mor, aquest és Jesús de Nazaret, en qui nosaltres creiem, aquell que va passar pel món fent-es bé. Jesús, aquell que va passar fent-es bé. Ens ensenya que de Déu Pare ell tenia la força per passar fent-es bé, estimant. Fes bé a tothom i sempre, sense distincions, sense diferències. Cercar bé de tothom, ajudar sense excluir els qui han d'ajudar, sinó aquells que necessiten ajuda. Ajudar, acompanyar, servir,
orar, en definitiva, estimar, és l'únic manament que Jesús ens ha deixat. Estimar vos tal com ja vos estimat. La meta de la nostra estimació és la creu, és donar la vida, és estimar sense límits. Això és el que nosaltres hem de fer, si volem seguir a Jesús i si volem tenir el seu estil de vida. I això no és fàcil. No és fàcil, però això dona la seva autèntica felicitat. I si no, prou bo. Estimar-ho de vegades així i veureu com de dins sentir una felicitat tan gran que res ni ningú no us podrà prendre, ni tots els milions del món. Estimar sense límits, l'amor autèntic, per tant, no té res que veure amb l'interès personal, no passa factura, no retreu res. És l'amor de Jesús que se mostra des de la creu. No, un amor que, a més, perdona inclús aquells mateixos que l'estan matant amb la creu. I això no és gent fàcil, però estigueu segurs que això és el més gran. Us heu fixat, m'agrada posar aquest exemple, en la carta de felicitat que mostren els nostres missioners i missioneres, per posar un exemple, que treballen a països molt pobres, vos penseu que ho fan per tot més? Vos penseu que ho fan per tenir més prestigi, perquè parlin d'ells, per tenir més poder? De cap manera. Ho fan per amor. Un amor que les neix del seu amor a Jesús. Quan hi ha un conflicte a un país d'aquests, els darrers que se'n van, si se'n van, que normalment no se'n van, són missioners. Perquè ells estan identificats en les necessitats i en la vida d'aquells germans pels quals estan, com Jesús, disposats a donar la vida i estimar-lo sense límit. Ho fan per amor. Donar la vida, per a més, no és empobrir-se, sinó enriquir-se en la riquesa que no embruta les mans, com ho fan els delbers i altres coses. Ells han entès que anar a felicitat més gran i a donar les pròpies forces i la pròpia vida per a aquells que més molt necessiten, que són els preferits de Déu, que és el que Jesús va fer. Això és ser cristià. Viure d'aquesta determinada manera, viure aquest estil. Un estil que no està de mal. Uns valors que no se cotitzen avui en el mercat de la vida, perquè el que se cotitza és sortir a la tele, participar en operacions no sé què, i, bueno, i tenir nom. Això és el que s'estila avui. Aquests valors no tenen tanta importància com els que són per a nosaltres, les valors. Jo us donaria per acabar algun consell, si m'ho permeteu. Mirau, intentau, ja que heu tingut l'oportunitat amb altres, de conèixer i estimar un poquet més a Jesús cada dia. Llegiu-se la gent. Un trosset cada dia, un fragment, encara que sigui petit, un parell de vegades. I demaneu-vos i feu-vos aquesta pregunta, que em diu aquest trosset de la gent. Què me vol dir Jesús a mi, avui i ara? La paraula de Déu té una força extraordinària que és actual en cada moment de la nostra vida. Ho era fa 1000 anys i ho és avui fa 2000 anys. Per tant, llegiu, identificau-vos en Jesús, en el seu estil, en la seva manera de fer. Hi ha molts grups que, inclús és una bona opció, que després de la confirmació o altres grups d'adults se reuneixen per comentar, per compartir, per llegir, per expressar el que es diu la paraula de Déu. Això és un exercici preciós perquè ens ajuda a conèixer Jesús i estimar-lo un poc més. Un altre consell, resistir, perquè no ens podem enganar. Aquest estil de vida de Jesús, si el volem dur a la pràctica, té un preu. El preu de l'esforç constant. Arribar al cim d'una muntanya no és gens fàcil. Arribar a una final, un campionat, el que sigui, no és fàcil. Suposa entrenament, suposa esforç, suposa il·lusió, suposa ganes. I tenim moltes dificultats, els que volen ser cristians, avui, sobretot en aquest moment que vivim i la nostra societat, que ens empenyen de per tot. Nosaltres hem de recuperar la nostra dignitat de creure. Creure és una dignitat molt gran, és un do, és una alegria profunda que l'hem de viure i l'hem de manifestar i l'hem d'expressar. De tal manera que la gent, a través de la nostra alegria, de viure d'una determinada manera, pugui entendre que no. Nosaltres som cristians. Per tant, us diria, no tenim por. Sigueu valents, endavant. No vos deixeu seduir per tantes veus que a vegades ens ofereixen coses que al cap i a la fi no mos omplen i mos frustren moltes vegades. Penseu que dins d'aquesta lluita constant d'incomprensions, inclús de metres, de gent que us pugui dir, oh, tu encara creus i tu encara vas per l'Iglesa, pot passar això. No, però amb tot això sabem que resistim
que hem fet una acció gran i que tenim un gran tresor. L'esperit que avui rebreu és la força que Jesús vos regala. Si l'acuïu, ell estarà amb vosaltres en moments de por, de desany, etc. I finalment, tres ajudes que l'Església vos proposa avui. Primer de tot, l'Eucaristia. Els cristians tenim una joia, un tresor, que a vegades no l'apreciem prou. És la missa, l'Eucaristia, un moment en què feim memòria de Jesús, un moment en què plegats reconeixem que Jesús és el nostre amic, el nostre salvador, aquell que s'adona per nosaltres, aquell que ens dona la seva paraula. Per tant, estimau l'Eucaristia, participeu, aportau a les nostres celebracions la vostra joventut, la vostra energia, les vostres coses, el vostre món, aportau-lo perquè a tots els que som participant de l'Eucaristia ens pot obrir moltíssim i això ens farà molt de bé. I penseu que si no participant de l'Eucaristia, deixant de fer memòria de Jesús, i qui no recorda, recorda com tu, qui no fa memòria, prest s'oblida i prest tot se'n va anar. No deixeu mai ser un consell la comunitat cristiana. Heu perdut el que és la comunitat, també dels vostres catequistes, dels vostres germans preveres, de tota la comunitat que us ha acompanyat. No els deixeu mai. Continuam amb ells. Feis coses amb ells. Seguiu reunint-vos amb ells. A mi m'ha agradat molt veure el full del compromís. Hi ha unes preguntes bastant interessants per mi, per això. Perquè és la tercera cosa que vull dir. Comprometem-nos amb poca cosa. De què penses fer el pròxim curs de cara al teu compromís cristià? Tot això és una cosa que vosaltres heu de plantejar. Com puc jo continuar? Avui no és un final, és el principi de qualque cosa gran. És el principi de qualque cosa important. L'esperit no ve a voltes perquè després demà ja vos hagi oblidat, sinó perquè torneu a fer feina cada dia i cada moment perquè l'estil de vida de Jesús estigui en nosaltres. Jo us animem tots a seguir un compromís. L'Eucaristia, la comunitat cristiana i els compromís. Amics, amigues, perdoneu que m'hagi impossible tant que intento una mellada bona part per mi, però jo us desig tot això. Que sigueu molt feliços, de veritat. Però feliços ho poden ser de moltes maneres. La manera que crec que no falla és aquesta. Tenim com a referència Jesús, que és el centre i el centre de la nostra vida, i que l'hem de tenir present a través de la força de l'esperit encara. En representació a tots els joves que estem aquí presents per rebre l'Esperit Sant, després de 7 o 8 anys, encara seguim aprenent, escoltant, respetant. Tots aquests anys, seguint el camí de Jesús, anant a campaments tots junts, Cala Murta, són records que sempre queden presents. Formentera, un viatge gran amb persones estimades i, el més important, les convivències van agafar, que ens varen fer reflexionar, estimar, emocionar-nos, tots eren somriures, unes convivències que passi el que passi mai s'oblidaran, estirant sempre presents. En representació de tots nosaltres, volem donar les gràcies principalment a aquests meravellosos catequistes. Xisca, Paco, Francisca, Vicenta, Paquita, Miquel i Joan Maria. Perquè ells han estat dia a dia ajudant-nos en tot. Els nostres pares que ens han apoyat sempre i simplement en el Geni i en el Toni, perquè si no hagués estat per ells, tots nosaltres no seríem aquí. Tots i cada un de nosaltres sempre durem pel cor aquella gran frase, l'amor sense límits. Se tarda la segunda en decir hola, però una eternitat en decir adiós. Avui vols, de forma lliure, responsable, conscient, com que sereu coneix amics, amics, creïs i consultat. La societat de tots els mons i seu de la dreta de la part. Sí, crec. Crec que l'Esprit Sant, que el Senyor li informa a mi, i que avui se'l dona de manera particular la sacrament de la comunicació amb els apòstols al dia de la teva costa. Sí, crec. Crec que l'Esprit Sant, la bendició dels pecats, la resurrecció dels morts i la vida immortal. Sí, crec. Aquesta és la nostra, aquesta és la part de la Església que ens volia a passar en Crist Jesús, el nostre.
quan van renéixer per la vida eterna en el batisme, i que el mateix Espírit els confirmi en la bondat dels seus dons i amb la seva unció els configuri a l'unció que és el Crist, fill de Déu. Déu omnipotent, Pare de nostre Senyor Jesucrist, vos que per l'aigua i l'Esperit Sant ho fem néixer aquests servets vostres, l'esperit de ciència i de pietat, i ompliu-vos de l'esperit del vostre sant amor. Per Crist, Senyor nostre. Ara el vicari general imposa la mà al front dels que seran confirmats, signant-los amb l'unció del Sant Crisma i el senyal de la creu. Per aquest sacrament, els cristians són fets semblants a Crist, que vol dir l'ungit, el Messies. Aina, rep el signe del do de l'Esperit Sant. La pau sigui tu. Antonieta, rep el signe del do de l'Esperit Sant. La pau sigui tu. Thank you.
esperem que la comunitat ens acull també en la mateixa incondicionalitat. Per altra banda, nosaltres volem oferir la nostra espontaneïtat i obertura per afrontar qualsevol situació. Do del consell. Els joves no tenim gaires coses, però sí que tenim un llarg camí per recórrer. Per això demanem un acompanyament adequat a cada procés, respectant a diferents ritmes i sense esperar resultats immediats. Per altra banda, nosaltres oferim la voluntat d'aprofitar cada etapa de la nostra maduració i creixement en la fe, conscients que a cada moment Déu ens surt a l'encontre. Do de la fortalesa. També volem arribar molt amunt i per això demanem el recolzament i el suport de Déu i de tota la comunitat. Fem pinya al nostre costat i parant els cops que em pugui portar la vida. Per altra banda, volem oferir el nostre gos de dia i empremta, per no acomodar-nos i per emprendre qualsevol projecte que brolli de l'Evangeli, encara que pugui semblar abusat o utòpic. Do de la pietat. També volem demanar que la comunitat ens ajudi a viure una espiritualitat ben ferma, per tant, d'escoltar la veu de Déu i poder-li respondre. Per altra banda, oferir la nostra necessitat d'interiorització, pregària i recolliment, per tal de fer experiència de silencis plens en lloc de paraules buides. Tota la ciència. Volem demanar també un esforç conjunt per intentar adaptar-nos als signes dels temps per donar resposta a la necessitat d'avui, fonamentats en les veritats de sempre. Per altra banda, oferim les nostres qualitats, destresses i originalitat creativa per dibuixar plegats el món que esperem i volem aconseguir. Do de la fidelitat de Déu. La mà de Déu la trobem en els testimonis de la comunitat. Per això demanem que els cristians i cristianes que ens acompanyeu sigueu sempre un exemple a seguir per nosaltres. Per altra banda, nosaltres oferim el nostre compromís i la nostra fidelitat a Déu, intentant donar una resposta de fe ben encaixada dins la comunitat eclesial. Escoltau, Senyor, les pregàries del vostre cervell, perquè més perfectament configurats el vostre fill, participin del memorial de la redenció, per la qual Jesucrist ens meresqué el do de l'Esperit Sant i doni sempre un bon testimoni de Crist, que viu i reina en els segles dels segles. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres, amb un dels cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. Realment just i necessari, es bo que cantem la vostra glòria per a Sant, font abundosa de tots els béns. I el vostre esperit com de rosada, perquè es convertesquin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell en oferir-se lliurement de la passió per lluir el pa, i dient-li la gràcies al partir i al donar els seus deixar-les dient. Preniu i menjau-ne tots,
que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengueu calze i novament donant-vos gràcies al passar dels seus deixebles dient: preniu i beveu-ne tots, que aquesta és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, deixada per vosaltres i per tots els homes en remissió dels pecats. Feis això, que és el meu memorial. Proclamau el misteri de la fe. Per això, fet el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, vos oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i vos donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Pots suplicar, humilment, que l'Esperit Sant nesqui en un sol cos els qui participam del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra església estesa per tot el món, i convocar d'aquí a Déu menja dient que Crist estava en la mort, i mos ha fet participar de la seva vida immortal. Per la perfecta la caritat juntament amb el Papa Benet, amb el nostre bisbe Jesús i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts. Que descansen en la vostra misericòrdia, amb ateuros de contemplar la llum de la vostra mirada. I vos pregant que tingueu pietat de tots nosaltres aquí a reunir-nos a la nostra parròquia d'Esporles, i feis que el de Verge Maria, Mare de Déu, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tingueu part en la vida eterna i puguem elevar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre. Faré amb ell i en ell, vos, Déu Pare Omnipotent, la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. La pregària que ens va ensenyar Jesús és part nostra. És un model de pregària. És algo que no solament hem de demanar, sinó que hem de realitzar en la nostra vida i els nostres cors. Imagineu-vos un món on tots, com el Santíssim i fóssim, de veres fills de Déu Pare i germans uns dels altres, seria un món diferent, seria el rei de germans. Quan nosaltres resem per a nosaltres, ens comprometem en això, a fer un món nou a partir d'allò que anem. Així és que ara ens unim en per a nosaltres temptat. Thank you.
tenir els convidats a la seva taula. Senyor, no som dins de treure cap meva, i cal més de taula que serà salva. Volem donar les gràcies als nostres pares i padrins que ens varen ensenyar qui era Jesús i creure en Déu. També volem donar les gràcies als nostres catequistes que ens han acompanyat, ens han despertat i ens han ajudat a enfortir la nostra fe i creure en aquell que ens estima. I per acabar, donar les gràcies al senyor vicari general mossèn Rafael Humbert que ens ha donat el do de l'Esperit Sant. Què representa per als pares i mares la confirmació? Per les mares i els pares, el dia d'avui és com l'arribada al cim d'un K8, una d'aquestes muntanyes més altes que en el món. Avui tenim tots els pares i mares la satisfacció d'haver complit amb el compromís que vàrem adquirir el dia del batisme. Hem educat els nostres fills i filles dins la fe cristiana i avui, vosaltres, fills i filles, després d'un llarg procés de preparació, de manera lliure i voluntària, heu decidit, davant tota la comunitat cristiana, confirmar la vostra fe rebel d'Esperit Sant.
Volem també, com no podria ser d'altra manera, agrair als catequistes i preveres la seva tasca. Sense ells, avui no haguéssim pogut arribar aquí. I al mateix temps, les volem encoratjar a continuar amb aquesta tasca per les generacions venideres i continuar il·lusionant i engrescant els nostres fills i filles perquè continuïn participant de les distintes activitats de la parròquia. Gràcies. I ara, després de les emotives paraules que heu escoltat, també la parròquia de Sant Pere Apòstol vol donar el seu més sentit agraïment, en primer lloc, al senyor vicari general mossèn Rafael Humbert, tant per la seva presència entre nosaltres com per haver celebrat el sacrament de la confirmació als nostres joves. Igualment, alguns de catequistes que al llarg d'aquests 2 anys han ajudat els confirmats en la reafirmació de la seva fe, així com també els pares i padrins i el poble cristià d'Esporles pel seu sempre encoratjador recolzament i sobretot a aquest grup de lots i lotes, ja que ells són els vertaders protagonistes i que en una època de difícil compromís cristià han sabut donar la cara i dir-nos a tots que ells també són i seran cristians fidels al missatge d'amor i pau de Jesús. I després de la benedicció, el senyor vicari general, en nom de la parròquia, entregarà una foto de tots els que han estat confirmats com a record d'aquest dia tan meravellós per a aquests joves. A banda de rebre la benedicció, també en nom dels preveres que estan en el servei d'aquestes comunitats, també una paraula d'agraïment. Tota Eucaristia és sempre una acció de gràcies a Déu i jo crec que en aquest moment, encara d'una forma més visible, se fa patent aquesta acció de Déu. Per tant, donar gràcies a Déu en primer lloc per aquesta obra tan hermosa que avui hem pogut veure en aquests 20 joves que han rebut el sacrament de la confirmació. Però Déu Nostre Senyor també, per dur a terme la seva obra, se val d'instruments, se val de persones. Per això, com ja s'ha dit també, afegir-nos a l'acció de gràcies dels catequistes, dels nostres catequistes, que no només transmeten continguts, això és molt fàcil, sinó que transmeten una fe que els viuen, una fe que els celebren, una fe que els preguen, la transmeten en aquests joves. I com no també en el conreu de vosaltres, els pares, d'aquest compromís que vareu adquirir el dia del vostre matrimoni, d'educar cristianament en els vostres fills, també gràcies per aquest testimoni que els heu donat, per aquest instrument que heu estat. I d'una forma molt especial, si hem pogut celebrar aquest sacrament que se fa de l'Església, mostrament des dels apòstols, és fent visible la figura del senyor bisbe a través del seu vicari general. Per tant, agrair d'una forma molt especial a don Rafael Humbert, vicari general del territori, haver vengut en representació del senyor bisbe a celebrar aquestes confirmacions, per les paraules encoratjadores que mos ha transmès a tots i d'una forma especial a vosaltres, joves, i per tant, a dins d'aquest clima, que el Senyor, que és bon Déu, que ha començat amb vosaltres aquesta obra bona a través del seu esperit, vos continuï enfortint i fent créixer en la fe. Moltes gràcies. El Senyor sigui amb vosaltres, que vos beneixi i vos acompanyi, Déu tot poderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Jo no quedaria tranquil si no vos demanés a tots un fort aplaudiment de l'Esperit que ha volgut amb aquests joves i al·lotes i a tots ells que són 20 valents i valents.
Gràcies.